Hola, bona tarda. I comencem setmana. La setmana passada ho deixàvem a l'esquerra del Ter i avui fem un salt i ens n'anem a l'altre costat del Ter, que el vorejarem des de Pedret fins a Fontejau, seguirem per Can Durà, Montjuïc, aquest serà el sector d'aquesta setmana i avui coneixerem, doncs, com us deia, Pedret una miqueta més i un dia menys que ens quedarà de confinament. El primer que m'agradaria explicar de Pedret és l'ús que havia tingut l'actual centre cívic. De fet, des del segle XII fins al segle XVI té utilització d'hospital, de centre sanitari, fins que es construeix l'Hospital Santa Caterina. Llavors és quan deixa el seu ús sanitari. Al segle XVI havia tingut ús per l'atenció de leprosos. Per això es coneixia com l'Hospital de Sant Llàtzer o dels Llebrosos, també com a Hospital de Sant Jaume, perquè era el lloc d'aturada dels peregrins que venien del sud de França, del nord d'Itàlia, i que feien el camí de Sant Jaume. I al costat de l'actual centre cívic hi ha, no sé si la coneixeu, una petita capella, la capella del Pilar o de Sant Jaume, també alguna gent la coneix. Aquesta capella ha estat restaurada en la seva totalitat a l'any 2017. Han estat 20 anys de treballs de l'Associació de Veïns de Pedret i de l'Associació Art i Cultura de Pedret en l'última etapa, que han anat recaudant fons públics, privats, per aconseguir la restauració d'aquesta capella. Jo us deixo algunes imatges antigues i de la capella ja restaurada. Jo el vaig conèixer siguent regidora de l'Ajuntament de Girona en una celebració que es feia un cop l'any, que era quan s'obria i es podia visitar i veure. I Pedret té encara més patrimoni vinculat, en aquest cas, a l'època més industrial d'indústries del paper a prop del riu Ter. De fet, us deixo un link on us explica una miqueta la instal·lació i les diferents fàbriques que varen ser referent a nivell nacional. I com us deia, en el pas del riu Ter per davant de Pedret hi havia l'Aurora. De fet, si voregeu per aquest passeig fluvial des del Ter fins a Pontmajor, doncs podreu observar les restes, el que queden del que va ser una gran fàbrica de paper. Us deixo també unes imatges de treballadors i treballadores a la seva sortida, imatges del que va ser l'Aurora. I, com no, després de repassar el patrimoni històric i industrial de Pedret, hem de parlar del seu patrimoni natural, perquè a l'alçada de Pedret podem trobar la illa del Ter, o la illa de Pedret, just en el punt on s'uneixen el Ter i l'Onyar. El Ter ve alimentat de la Riera Bullidors i del Güell. És una zona d'aiguabarreig. Us deixo de fet unes imatges de quan explicava aquesta zona, quan fa algunes setmanes vàrem tenir la tempesta Glòria sobre la ciutat de Girona i em vaig situar en aquesta zona per explicar com estaven desaiguant els rius i es veia bé aquesta zona d'aiguabarreig. Us deixo aquestes imatges. Us aconsello un passeig per aquesta zona. Hi ha plafons indicatius de la fauna i de la flora que hi podeu trobar i realment val molt la pena conèixer aquesta part de la nostra ciutat. I us deixo també imatges de l'últim Facebook Live que vaig fer, el penúltim que el vaig fer a l'espigó que s'ha recuperat des de l'any 2017 de l'antic embarcador del Ter, que alguns de vosaltres el recordareu. Des d'allà vaig fer un Facebook Live per explicar les conseqüències del Glòria i explicar una miqueta el barri de Pedret. Us en deixo també unes imatges i un article que va sortir sobre la paleta de colors que podeu observar en aquest passeig molt recomanable per al passeig fluvial de Pedret i del Ter. I finalment m'agradaria parlar-vos d'un projecte social que des de fa uns 3 anys s'està desenvolupant en els baixos
dels pisos primers que us trobareu en el barri de Pedret, on hi havia hagut el centre de distribució d'aliments, que ara es troba a l'Espai Güell. Doncs en allà, un cop finalitzat aquesta activitat de distribució d'aliments, s'hi va traslladar un grup de persones sense sostre que hi feien trobades per parlar de diferents qüestions vinculades al seu futur laboral, al seu futur de cerca de casa, vinculat a temes de salut o simplement com a espai de trobada. Jo havia participat en algun d'aquests esmorzars quan es feien en una altra zona i en fi, m'agrada destacar la feina que s'està fent des de la SOPA, també des de Traçant Camins, una entitat sense ànim de lucre que col·labora amb l'espai de la SOPA, i us deixo unes imatges en homenatge a tots aquests treballadors professionals i sobretot en reconeixement de les dificultats que tenen totes aquestes persones que es troben al carrer i amb un futur més que incert, per no dir fosc. Pertanyen a actes de celebració que es feien per visibilitzar aquesta problemàtica a la nostra ciutat, i us en deixo uns fragments amb vídeos tant de personal tècnic com de persones sense llar, on expressen els diferents sentiments que els hi provoca estar en aquesta situació.